Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. Aquest dissabte se celebrarà el primer dia de l'Orgull Gai a Terrassa, una festa lúdica i reivindicativa que durarà unes 8 hores. La jornada es desenvoluparà al voltant del Parc dels Catalans. També hi haurà la lectura del pregó, que serà llegit per l'alcalde Jordi Ballart, padrí de la festa. La jornada de l'Orgull Gai a Terrassa també tindrà la seva cursa. Serà de 5 quilòmetres, amb la previsió que hi participin 500.000 de corredors. Ampliem detalls d'aquí a uns moments. Serà, però, abans volem conèixer la resta de l'actualitat d'aquesta jornada, aquest dimecres, darrer dia de la nostra festa major. El 28 de juliol, la plantilla del Terrassa començarà la pretemporada. El diumenge 3 d'agost, els agarencs faran el seu debut en competició oficial a la primera eliminatòria de la Copa Catalunya contra el Gavà. L'associació de circ Tub d'Assaig 770 ha organitzat una tarda de circ. La plaça Vella ha estat l'escenari d'actuacions vingudes de gairebé tots els continents davant la mirada d'un nombrós públic. Aquest dimarts el NACTEC s'ha presentat Espais Recobrats, els nous usos del patrimoni industrial català. Els autors del llibre són l'arquitecte terrassenc Ferran Pont i la fotògrafa també terrassenca Teresa Llordés. Serà aquest dissabte quan se celebri a la nostra ciutat el primer dia de l'Orgull Gai, una jornada lúdica i reivindicativa per a tothom. L'acte central serà una cursa de 5 quilòmetres que farà dues voltes a la Rambla d'Ègara. Però la jornada també tindrà altres activitats. Aquest dissabte celebrarà el primer dia de l'Orgull Gai a Terrassa, una festa lúdica i reivindicativa que començarà a les 5 de la tarda i acabarà a la 1 de la matinada. La jornada es desenvoluparà al voltant del Parc dels Catalans, on hi haurà el Village i l'escenari. Al Village hi haurà carpes de LGTB, Dona més Dona i Acord, a més de tallers divulgatius per a nens sobre la diversitat sexual. A les 6 de la tarda, l'alcalde Jordi Ballart i també padrí de la festa llegirà el pregó a l'escenari. A les 8 del vespre començarà la primera cursa de l'Orgull Gai. Serà de 5 quilòmetres, sortirà del Parc dels Catalans i farà dues voltes a la Rambla. Les inscripcions es poden fer el mateix dia de la cursa. S'espera que hi participin uns 500 corredors. Els promotors del Dia de l'Orgull Gai insisteixen en que aquesta festa està oberta a tothom i en la que esperen convertir Terrassa en un referent del respecte i la igualtat. Però tenim moltes ganes de posicionar la ciutat de Terrassa com una ciutat gay-friendly i fer-la atractiva a tot el públic LGTB. I també volem que d'aquest municipi sigui un lloc on viure de manera lliure, on els drets de la nostra comunitat siguin respectats. Ser una ciutat referent per la llibertat, el respecte, i aquest respecte i llibertat comença per tot, per la llibertat de creences, de diversitat i d'opcions sexuals i de qualsevol tipus. El Dia de l'Orgull Gai, que conduirà l'actriu Amanda Webbs, es completarà amb les actuacions del grup Mala Vida i el primer concurs de drag queens a Terrassa. Canviem de tema. L'Audiència de Barcelona ha condemnat a 13 anys de presó l'home que va matar la seva esposa el juny del 2012 a Terrassa. Les restes de la dona es van trobar un any després a la Riera de les Arenes. La sentència considera que el mòbil econòmic va ser el detonant de l'homicidi. L'autor del crim, que aleshores tenia 36 anys i era veí del barri de Montserrat, era addicte al joc i la seva esposa el va amenaçar de deixar-lo. L'Audiència no l'ha condemnat a una pena més alta perquè es desconeix la manera exacta en què es va cometre l'assassinat. A banda dels 13 anys de presó, també ha d'indemnitzar amb 60.000 euros a cadascun dels tres fills i amb 40.000 euros més la mare de la víctima. I quatre persones van patir ferides lleus al volcà una ambulància del SEM, del Servei d'Emergències Mèdiques, després de col·lisionar amb un turisme. L'accident va passar dissabte, de festa major, cap a les 2 de la tarda, a la carretera de Castellà. Les víctimes van ser els dos components de l'ambulància, una pacient i el seu acompanyant. Tots ells van resultar ferits lleus, mentre que els ocupants del turisme van sortir il·lesos. Al lloc dels fets hi van anar diverses dotacions de la policia municipal i dels bombers. Una grua de Garbí es va encarregar de retirar la grua de la calçada. Aquí podem veure imatges quan els bombers retiraven el vehicle, aixecaven el vehicle, el SEM de l'ambulància, de la carretera de Castellà. I aquest matí ha començat la cinquena mostra de coneixement d'estiu. Ho ha fet amb la Curs Escac Escola de Talents,
Ho ha fet el dimarts, al matí, volem dir, sobre la importància del centre en els seus 20 anys de funcionament. L'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya, adscrita a la Universitat de Barcelona, ha creat una nova generació de cineastes amb molta projecció tant nacional com internacional. El curs tracta del dia a dia del centre mitjançant la participació de professors i exalumnes. L'acte d'inauguració de la mostra se farà avui dimecres a les 7 de la tarda amb una xerrada de la directora i guionista de cinema Marc Coll, que parlarà sobre les relacions entre el cinema, la vida, la realitat i la ficció. Sant Cugat ja té una secció de policia verda, un servei que patrulla en bicicleta durant els caps de setmana d'estiu per diverses zones, especialment als parcs i als espais forestals. Acostar la policia local a la ciutadania, fomentar els hàbits saludables i el respecte pel medi ambient. Aquest és el triple objectiu d'aquesta secció del cos local de la seguretat, que de moment disposa de 6 agents que s'han ofert a prestar el servei de manera voluntària, tot plegat duent a terme unes tasques similars a les de la policia convencional. Absolutament el mateix, absolutament el mateix. Patrullarà, vigilarà la bona estat de la ciutat, rebrà queixes, podrà detenir, podrà fer qualsevol tipus d'actuació. És exactament el mateix. La diferència és que en comptes d'anar en motocicleta o en cotxe, per tant, utilitzar un mitjà contaminant, utilitzarà la bicicleta. L'objectiu és convertir la policia local en un cos més sostenible. En aquest procés, la defensa dels animals i la renovació de la flota de vehicles són els següents objectius de la llista. Els diem policia verda perquè és el començament d'una sèrie d'inputs que farem, combinats amb el tema de la policia en defensa dels animals, amb el tema de les motocicletes que adquirirem elèctriques i de la possibilitat que algun dels cotxes que arribi sigui amb gas licuat al petroli, que és un sistema en el qual utilitza un carburant menys contaminant. La policia verda estarà operativa fins l'octubre, tot i que en cas que el bon temps es mantingui, podria allargar la seva tasca durant unes setmanes més. En aquesta informació hem parlat de la policia verda, d'aquest projecte, d'aquesta iniciativa que es du a terme al municipi de Sant Cugat del Vallès. Canviem de tema. La Biblioteca Central de Terrassa ha acollit aquest dimarts una nova sessió de la novena edició del curs d'estiu sobre la Unió Europea, que se celebra durant el mes de juliol, organitzat pel Servei de Relacions Europees i Internacional de l'Ajuntament de Terrassa. La segona sessió del curs ha consistit en la conferència Primers resultats de la iniciativa ciutadana europea, Cap a on va?, a càrrec de Susana Beltrán, professora de Dret Internacional Públic de la Universitat Autònoma de Barcelona. Recordem que en aquesta ocasió el curs se centra a analitzar l'actualitat de la Unió Europea de la mà de diversos experts que parlen i reflexionen des de diverses perspectives sobre les polítiques que s'estan impulsant en el marc de la Unió. Al curs d'enguany s'han inscrit 77 persones que rebran en finalitzar un certificat d'assistència atorgat per l'Ajuntament de Terrassa i l'Oficina del Parlament Europeu a Barcelona. En el conjunt de les 8 edicions anteriors hi ha participat més de 600 persones. Moment ja per la informació esportiva. El Terrassa Futbol Club ha tancat pràcticament el calendari de la pretemporada. Quan aquesta finalitzi, l'equip de David Pirri haurà d'estar ja preparat per afrontar l'inici de la competició oficial a la tercera divisió. D'entrada, s'han programat 4 partits amistosos a banda del Ciutat de Terrassa. A més, durant la pretemporada, l'equip agrenc haurà d'afrontar el debut a la Copa Catalunya contra el Gavà. El dilluns 28 de juliol, la plantilla del Terrassa està citada per començar la pretemporada. Per endavant, l'equip de David Pirri haurà d'afrontar 4 setmanes abans del debut a la Lliga, el 24 d'agost, amb un rival encara per conèixer. A la primera d'elles s'ha confeccionat 5 sessions d'entrenament, però diumenge 3 d'agost els agarencs ja faran el seu debut en competició oficial. Serà la primera eliminatòria de la Copa Catalunya. El seu rival serà el Gavà i el partit es disputarà al camp de la Bòbila. Per la segona setmana de la pretemporada s'han programat 2 partits amistosos. El dia 6, a l'Olímpic, el Terrassa rebrà l'Hospitalet de la segona divisió B i 3 dies més tard, el dia 9, ho farà davant l'Atlético Escalerillas de la regional preferent de Saragossa. A la tercera setmana d'agost tindrà lloc el Ciutat de Terrassa. Serà el dia 13, probablement contra el Girona de la segona divisió. El dia 16 s'ha programat un nou amistós, tot i que l'escenari i el rival estan per decidir. Finalment, a la darrera setmana del mes vinent, el Terrassa disputarà l'últim partit amistós contra l'Horta de la Primera Catalana. Serà el dia 20, 4 dies abans de disputar la primera jornada a la tercera divisió.
No deixem el futbol perquè la Federació Catalana ha donat a conèixer el calendari de la segona catalana, on aquesta temporada coincidiran tres equips terrassencs. La primera jornada serà el cap de setmana del 6 i el 7 de setembre. El Sant Cristòbal debutarà a casa contra el Cardedeu i la penya Sant Pedro ho farà davant d'Alcaldes de Montbui. Per la seva banda, el Sant Lorenzo afrontarà el primer partit com a visitant, concretament al camp del Castellà. El primer dels sis derbis que haurà d'afrontar els tres equips no arribarà fins a la sisena jornada, el cap de setmana de l'11 i 12 d'octubre, quan la penya de Sant Pedro rebi el Sant Cristòbal. Aquella jornada, el Sant Lorenzo rebrà el Taradell. Per a l'última jornada de Lliga, prevista per al 31 de maig de l'any vinent, tant el Sant Cristòbal com la penya Sant Pedro jugaran a casa davant el Lliçà de Vall i el Cardedeu, mentre que el Sant Lorenzo visitarà el Sant Quirze. I més futbol, el tècnic José Alcaraz ja dona les primeres instruccions en un renovat Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa. Aquest dimarts, el nou entrenador de la banqueta agrenca ha tingut una primera presa de contacte amb la plantilla que presenta força novetats. Per exemple, hi haurà 15 cares noves entre jugadors procedents del juvenil B de l'entitat i també de fora. El dimecres 30 de juliol arrencarà la pretemporada per a l'equip de divisió d'honor de la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa, que presenta força novetats en el seu segon any a la màxima categoria juvenil. Per començar, José Alcaraz, procedent del juvenil del Sant Andreu, que substitueix Oliver Vallabriga a la banqueta. Aquest dimarts al vespre, el tècnic barceloní, que tindrà com a segon Àlex Redondo, ha tingut una primera presa de contacte amb els jugadors. Tot i l'excel·lent paper del Jabaquí en el seu debut a la categoria, finalitzant en un meritori sisè lloc, cal tocar de peus a terra i pensar d'entrada en la permanència. Jabaquí pues, ha hecho una temporada pues, muy digna, quedando sexto en la tabla por delante de equipos con más renombre y tal, pues la temporada la verdad que ha sido, va a ser difícil de superar, pero bueno, la ilusión está ahí, yo creo que el, tal como el club merece, yo creo que tenemos los medios para poder seguir estando ahí dando guerra. Crec que s'ha d'anar a donar guerra, s'ha d'anar a guerra, però primer passa per la permanència. Llavors, perquè és una categoria que per jo pots donar molta guerra, ho pots fer bé, i en canvi estàs dels cinc últims. Però vaja, hem d'anar, evidentment, per intentar estar dalt. Alcaraz ha assenyalat que serà difícil millorar el paper de la temporada passada, tot i que s'intentarà amb la seva proposta futbolística. A mi mi idea sempre és que intento, pues, me gusta jugar desde atrás, pero bueno, tenemos que ser conscientes, no somos el Zaragoza, no somos el Mallorca y tal, pero bueno, vamos a jugar la baza de nuestro campo, hacernos fuertes en casa, pero la categoría, la verdad que es una categoría que tienes que cometer muy pocos errores, porque los errores aquí te acaban pasando factura. De la temporada passada només hi continuen quatre jugadors, Roger Brunet, Maturana, Pablo Mitjans i Cabrera. Hi haurà 15 cares noves procedents del juvenil B i de fora. Els porters, Lluís López i Ivan Murillo, els defenses, Carlos García, Dam Coll, que torna de la sessió al Manlleu, Karim i Candi, els migcampistes Carlos Almó, Peyo, Isaac Serna i Ivan García, i els davanters Nando, Cristian, Max Morell, Álvaro i Juan Ezomo. Un davanter i un defensa central acabaran de tancar la plantilla. Abans del debut a la Lliga, el 6 o 7 de setembre, el Jabaquí afrontarà diferents partits amistosos. El primer d'ells, el 3 d'agost, contra l'equip juvenil de l'Hospitalet, al municipal de Can Jofresa. Estem immersos en les últimes hores de la Festa Major de Terrassa. Aquest dimarts, a la plaça Vella, el circ ha tornat a ser el protagonista de la nostra festa. L'associació Tub d'Assaig 7,70 ha presentat diversos números d'aquesta disciplina. L'espectacle ha plegat un nombrós públic, familiar i molt atent amb tot el relacionat amb el mostrari del circ. Tarda de circ a la plaça Vella, dimarts de Festa Major. L'associació de circ Tub d'Assaig 770 de Terrassa, per tercer any consecutiu, celebra que s'acosta al final de l'edició 2014 amb una bona gala de circ. Dos immensos presentadors, ulleres i rínxols, amb un sentit de l'humor també gegantí, han anat introduint les diverses actuacions vingudes de quasi tots els continents, davant la mirada d'un nombrós públic familiar i molt entregat. Els diversos números han constituït tot un mostrari dels artistes de Tub d'Assaig o de companyies i grups vinculats a aquesta entitat. És el cas del Circ Pistolet, format per sis acròbates, els malabaristes Lorenzo i Ramiro,
les equilibristes Anna Torné i Amanda. I el Castell de Focs d'aquest dimecres servirà per acomiadar un any més la Festa Major de Terrassa. L'espectacle pirotècnic començarà a 11:15 de la nit a la cruïlla de les Avingudes de Batmercet i de Josep Terradillas. L'empresa encarregada dels focs d'artifici serà per 5 any consecutiu la Pirotècnia Zaragozana. Després del Castell de Focs, la plaça Lluís Companys acollirà la cantada d'habaneres, la tradicional cantada d'habaneres, interpretada enguany pel grup La Mar Salada. I mentre sonen les habaneres, els membres de la Corporació Municipal serviran el tradicional rom cremat. A la mateixa hora i a la plaça de Ricard Camí hi haurà una ballada de sardanes a càrrec de la Cobla Sant Jordi, Ciutat de Barcelona. A motiu dels focs artificials, es tallaran a partir de les 9 de la nit les avingudes Abat Mercet i Josep Terradellas. Tampoc es podrà circular pel tram de la Ronda de Ponent més proper a la plaça de les Magnòlies. I pel que fa als autobusos que passen per aquestes avingudes, canviaran el seu recorregut en el mateix tram horari. I us parlem a tot seguit d'un llibre. El seu títol és Espais recobrats, els nous usos del patrimoni industrial català. El seu autor és l'arquitecte terrassenc Ferran Pont. Es tracta d'una acurada edició que recull la rehabilitació del patrimoni industrial dels últims anys. S'ha presentat aquest dimarts al Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica. Espais recobrats, els nous usos del patrimoni industrial català. Aquest és el títol d'un llibre de l'arquitecte terrassenc Ferran Pont amb fotografies de la també terrassenca Teresa Llordés, que s'ha presentat aquest dimarts al Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica. L'edició de Sapiens Publicacions, amb el suport del programa europeu Creatif, és un recull del treball que s'ha fet en els darrers anys per a la conservació, difusió i rehabilitació dels edificis i elements més destacats del patrimoni industrial català. Una societat que per primera vegada reivindica, recupera i dona un nou ús al seu propi patrimoni cultural, al seu propi patrimoni arquitectònic i al seu propi patrimoni industrial. I aquesta xarxa d'ajuntaments que defensa i conserva el turisme industrial de Terrassa, el turisme industrial de Catalunya, Xatic, val la pena posar-la en valor. El conseller ha reivindicat més capacitat del govern per destinar recursos a projectes com aquests. Al darrere de tots aquests projectes el que hi ha és l'expressió d'una sensibilitat històrica que s'ha de renovar, s'ha de mantenir, i la sensibilitat en termes públics es mesura així, amb recursos i amb capacitat de fer les coses, amb capacitat, amb sobirania per fer les coses. El llibre fa una valoració del patrimoni, de les reconversions d'usos dels edificis i de les rehabilitacions fetes a partir dels anys 80 i 90. En una segona part, l'edició recull les intervencions que s'han fet en els diferents espais industrials i marca tres línies d'actuació que coincideixen amb els objectius del Museu de la Ciència i de la Tècnica. L'un, el de conservar objectes i col·leccions de la societat industrial. El segon, en la creació de la xarxa territorial amb 26 museus i centres patrimonials. I la tercera actuació, la de difondre el ric patrimoni industrial català. La publicació d'aquest llibre recopilatori, que coincideix amb el 30è aniversari de la institució que acull l'antiga fàbrica Imerica Mat i Jové, és una edició que, com el museu, aglutina ciència, tècnica i patrimoni industrial. Espectadors i artistes a la platea del Teatre Auditori. Així s'ha presentat la nova programació de l'equipament santcugatenc que tindrà lloc del setembre d'enguany al gener de 2015. Noms com Emma Vilarassau, Jordi Martínez i Joan Pera ompliran el cartell de la nova temporada, que manté l'aposta per una programació eclèctica que pugui cridar l'atenció de qualsevol persona. Els artistes han ofert una breu explicació d'allò que podran veure els visitants i, en alguns casos, fins i tot, han ofert un petit tast de la seva actuació. Una de les novetats d'enguany és la creació del cicle Sala Escenari, que acollirà 5 espectacles on els espectadors ubicaran el mateix escenari ben a tocar dels protagonistes. Amb aquestes imatges del Teatre Auditori de Sant Cugat, tanquem edició. Fins aquí les notícies. Que acabin de passar una molt bona Festa Major. Ja a les darreres hores, avui dimecres, ens tornem a retrobar a qualsevol altre informatiu de Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal i a internet a terrassadigital.cat. Bona tarda.